L'alcalde Xavier Trias s'ha reunit aquest dijous al matí, vora dues hores, amb la cinquantena d'alcaldes, representants de consells comarcals i diputacions del Comitè Territorial de la Candidatura Barcelona-Pirineu 2022. Els ha explicat tots els avantatges i inconvenients de presentar la candidatura tant per d'aquí a 9 anys com 13. Trias defensa una candidatura dels Jocs Olímpics d'hivern que tingui el màxim consens polític i totes les garanties de guanyar. Nosaltres volem els Jocs Olímpics, millor el 22, però si no pot ser el 22, el 26. No? I això és el que hem d'acabar de parlar amb tots els grups polítics, a veure què passa. Els alcaldes del territori pirinenc veuen amb bons ulls la candidatura conjunta i aposten per tirar-la endavant. El Pirineu aposta per uns Jocs Olímpics, si poden ser el 22 millor que el 26, però en tot cas que no s'abandoni per part de l'Ajuntament de Barcelona. L'anunci en positiu clarament és que hi haurà presentació de candidatura i llavors el màxim consens doncs, determinarà si és el 22 o el 26. Si el projecte continua el seu curs, l'Ajuntament té clar que s'haurà d'explicar de manera detallada, entendre la relació entre Barcelona i la muntanya, la proximitat entre els dos nuclis i l'aposta decidida de les administracions per promoure els esports d'hivern.